Ben trobats a Sintonitza Europa. Ningú sembla que els hagi tingut de dir, però és que és obligatori per a tots aquells que maneguen dades o informació tecnològica de les institucions públiques que compleixin els requisits de l'Esquema Nacional de Seguretat i de l'Esquema Nacional d'Interoperabilitat. És legalment obligatori, a més, que el segell oficial estigui a la pàgina web de la institució i també, si és un privat, de la seva empresa i al mateix temps que s'acrediti la seva auditoria biennal. El no compliment en un dels tres nivells significaria l'anul·lació de qualsevol contracte públic o concurs públic. El no compliment per part de l'administració significarà la sanció legal per als seus responsables. El 2007, la Unió Europea va decidir regar amb centenars de milions a l'administració pública espanyola perquè aquesta donés un salt tecnològic, s'homologués i interconnectés amb la resta d'administracions públiques dels països de la Unió. Va ser l'anomenat Pla Zapatero, buscant també augmentar la seva resiliència enfront de la crisi que s'anunciava. La llei 11/2007, de 22 de juny, buscava crear una eina efectiva que permetés garantir els drets dels ciutadans en l'administració electrònica. Ja fa això molts anys. El seu objectiu era estandarditzar la situació tecnològica de les diferents administracions públiques, així com els serveis electrònics existents en les mateixes, utilitzar estàndards oberts i de forma complementària estàndards d'ús generalitzats i utilitzats pels ciutadans. Es reconeixia el dret fonamental del ciutadà d'interaccionar telemàticament amb l'administració. I dic que es reconeixia perquè estava molt lluny de practicar-se. En això s'ha de seguir a Víctor Almonacid, que és el que més en sap. Una altra cosa va ser que aquells diners, les administracions, amb unes eleccions municipals i autonòmiques a les portes, ho van fer servir per asfaltar carrers, reparar fanals i algun altre projecte megalòman. A l'ENS es va materialitzar mitjançant el Reial Decret 3/2010. Fa 11 anys que l'informàtica és molt, de 8 de gener, pel qual es regula l'Esquema Nacional de Seguretat en l'àmbit de l'administració electrònica. I s'ocupa especialment d'establir la política de seguretat en l'utilització de mitjans electrònics a través dels principis bàsics i requisits mínims que garanteixen adequadament la seguretat de la informació tractada. De passada, com una eina nascuda dels serveis d'intel·ligència espanyols, ficar-se dins la cuina de les administracions públiques, però això és un altre tema. Posteriorment va ser modificat pel Reial Decret 951/2015 a la llum del fracàs de la seva implantació, a la vegada que es mirava d'actualitzar-nos a l'evolució tecnològica i les ciberamenaces i el context regulatori tant internacional com europeu. Els principis objectius de l'ENS era crear les condicions necessàries de seguretat en l'ús dels mitjans electrònics a través de mesures comuns i iguals per a garantir la seguretat dels sistemes, de les seves dades, les comunicacions i els serveis electrònics. Això permetrà l'exercici transparent de drets i el compliment de deures a través d'aquests mitjans. Trobem 75 mesures de seguretat recollides a l'ENS, no són moltes, que no són tampoc molt difícils d'aplicar avui en dia, però han d'estar auditades i actualitzades, almenys cada 2 anys. És a dir, que si una empresa no té el segell de l'ENS o el de l'ENI,
no pot contractar amb l'administració pública. El problema és que moltes administracions públiques tampoc ho tenen. I a més, alguns espavilats que porten el compliance d'empreses i que poca tecnologia coneixen, s'ofereixen per fer auditories de seguretat i de protecció de dades i les bústies de denúncia i ara també l'ENS, perdent la independència al temps que la seriositat. Sempre driblant Europa com si Europa fossin tontos. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.